Ai, Jonaina, que content estic de tenir-te aquí. Jonaina. Però com voleu que jo em concentri escoltant això, per l'amor de Déu? Això em sona amb cançó d'amor i de guerra. Cançó d'amor i de guerra. Doncs el proper Cròniques, entre altres coses, la Jonaina, cançó d'amor i de guerra i Andorra Lírica. No us ho perdeu. Pobres de vosaltres.